Partit Popular va tindre l'habilitat d'intentar copar tots els espais de la societat valenciana. Per exemple, des de la seva gent, els seus peons es van anar col·locant a llocs estratègics, associacions, col·lectius, equips de futbol, de forma que tots foren altaveus del seu propi discurs. Quan passava alguna cosa, des de les ames de casa, des de l'equip de futbol, s'encarregaven de repetir-ho de forma que quan algú criticava el que estava passant tenia moltes rèpliques, no era solament el Partit Popular el que ho desmentia, o el que deia esteu atacant els valencians, sinó que immediatament es desactivava aquesta persona, fora un periodista, fora una persona de la societat civil, fora de l'oposició, es desactivava amb tot aquest cos, aquest cor de gent que deien no, eres un enemic del poble valencià.